Soc Jordi Martí, editor de la col·lecció Clásicos Liberados de Blackie Books i coordinador del curs Homer, Dante, Cervantes i companyia. En aquest curs parlarem de les grans obres de la literatura universal. Ens hi ajudaran experts en cada un dels títols. I mirarem de llegir-los sense filtres ni interpretacions, per redescobrir-los tal com són. Grans obres fresques, accessibles, divertides i eternes. Ens les mirarem amb els ulls d'un lector d'avui, sensible a temes com les desigualtats, el feminisme, les migracions i l'ecologia. Deia Borges, nadie debería privarse del placer de leer los clásicos de un modo ingenuo. Fes-li cas. T'esperem a Casa Blackie.